amb la col·laboració de Nova Llibres. Ja som ací, benvingudes i benvinguts a un nou programa de Soncom. I avui ho fem acompanyats de l'actriu torrentina, Candela Herrero. Benvinguda, perdó. Moltes gràcies, una vesprada. Actriu, escriptora i moltes més coses, ara parlarem. Però anem al més immediat, perquè el passat 16 de novembre, amb la teua companyia, No Musa, vau estrenar la vostra última obra, Sí. Deseo. I, lo primer que res, com està anant? Està anant molt bé, estem molt contentes perquè, sempre com que fa un poc de por, no? Perquè és una inversió en tots els sentits fer un projecte propi i autogestionat i sempre fa por, no? Perquè no saps si la gent va anar al teatre, sobretot gent que no siga de la professió, no? I està anant molt bé i crec que està sent com molt reveladora per a la gent que està vinguent a veure-la i molt guai, està anant molt bé, estem molt contentes, sí. Què és Deseo? Deseo és una reflexió crítica que li pega com una volta a la qüestió del desig des d'un sentit de plantejar-se com preguntes, no? Vull dir, és com que és una obra que jo crec que planteja preguntes tot el rato. No? Les respostes ja les trobes tu veient l'obra. Pensa que partes d'aquest punt, no? I també de les experiències que hem tingut i que ens travessen tant a Sandra com a Carmen com a mi, i que hem decidit com treure-les, no? A l'escenari, però perquè hi ha una necessitat com creativa també de sanar i també com de revelar i de donar una altra perspectiva, no? També jo crec que quan te fas preguntes és el més interessant quan fas teatre, no? Si ho fas des de la pregunta de qui és objecte i qui és subjecte de desig, quan eres deseable i quan no eres deseable, què partís del desig, no? En plan, si hi ha una cosa un poc del sistema de per què jo desitge alguna cosa, o si realment és algo propi que jo desitge perquè vull o perquè hi ha un sistema que m'està portant a que jo desitgi aquestes coses, no? Això seria un poc el resum de la funció. Molt bé. Nosaltres des d'ací animem, encara esteu a temps, perquè dijous, divendres, dissabte i diumenge són les últimes 4 funcions d'aquesta obra i també seran les 4 últimes funcions, per desgràcia, de la sala Ultramar, que va anunciar el seu tancament. Sí que hi haurà un espectacle a principi de gener per acomiadar la sala, però un poquet, precisament, el panorama actual de la cultura, i te vull preguntar perquè vosaltres sou la vostra pròpia companyia, és qui haveu portat endavant l'obra, d'on naix un poquet, no? Si de la necessitat o també de la voluntat pròpia de crear una companyia per a poder dur endavant les obres. Jo crec que és un poc com les dues vessants que dius, en realitat, perquè nosaltres es vam juntar un poc de manera casual, vull dir, tampoc va ser com anem a juntar-nos les tres per a fer, sinó que va ser un poc casual perquè les tres tenien com la inquietud de fer coses i vam decidir crear Eros, que va ser la nostra primera peça, i tampoc tenim com la projecció de que hi haguera una segona obra, vull dir, va ser treballant i veient que la cosa funcionava bé quan ja com que va començar a créixer la companyia, no? I naix un poc des d'ahí, de la necessitat creativa d'escriure un text que en altre moment o en altra circumstància no tindrien l'oportunitat de fer perquè és nostre, és molt propi, i també un poc com a actrius de dir, vaig a fer un personatge que en un altre moment no m'hagueren donat per el meu perfil, però com jo m'escric els meus papers, no? Jo i les meves companyes, les tres juntes, fem un poc el que volem i això també està molt guai, no? I també com tractar temes que ens preocupen com a dones i sí, per el teatre, no? Com que ho fem per ell, jo crec que és una manera de connectar també amb la gent. Te'n puc veure també a l'Alqueria Blanca, però en el teatre, com bé dius, no? És una via d'escape. Per què el teatre? No? Com naix la teva relació amb el teatre? Que pel que hem pogut saber sí que naix de ben menuda, però per què el teatre? No? Què és el que et mou a tu a dedicar-te al món de l'actriu? Jo crec que és perquè tinc com... jo necessite com expandir-me en aquest sentit, no? I pense que, vull dir, això va sonar un poc raro, però pense que és molt avorrit ser jo tot el temps. És com, no tots els dies... I de sobte quan fas teatre fas coses que en un altre moment no pots fer, no? O no pots experimentar o no pots viure.
I naix des d'ahí, no? Com de la cosa de poder experimentar, de poder... També el teatre té una cosa molt xula, com de fer... Bueno, i l'audiovisual també, no? Però és diferent. Però com de fer equip, de conèixer a molta gent i d'aprendre cada dia. Jo aprenc en cada funció a treballar millor amb mi mateixa, amb les meves companyes, a treballar l'escolta... I s'aprèn molt amb el teatre com a escoltar el que passa al teu voltant, perquè és molt important. I jo crec que naix d'això, com de la necessitat de crear, sí, de crear tot el rato, sí, sí, sí. Bueno, i bueno, precisament una de les diferències en l'audiovisual, no? Està en això, no? En que en cada dia, cada representació que feu és diferent a l'anterior, Clar, hi ha total. dues representacions iguals, no? I això també, ixe verí, no? Que se va inoculant, suposo que també anima, no? Sí, sí, un muntó. I com també el dia de l'estrena jo ho deia a les meves companyes, no? Que quan estàvem al camerí que ja faltaven, no sé, potser 15 minuts per a que començara la funció, jo sempre dic el mateix, de jo no sé en què moment he decidido dedicar-me a esto, perquè es passa molt mal, però després la sensació que tens quan comença la funció i quan acaba la funció i durant la funció és superxula. I per això val la pena tot, en plan, perquè dius... També perquè el teatre per a mi té una cosa, i últimament ho pense molt, que és super ancestral, en plan, existeix des de fa moltíssim de temps, sempre hem necessitat com eixa cosa, tant la gent que ho fa com la gent que va a veure teatre, no? I em pareix com molt màgic la cosa de que s'obriga un teló o simplement la gent entra a una sala i estiguem durant una hora i pico el que dure la funció fent alguna per a la gent. Vull dir, estic entrant en un món que tu no coneixies i això em pareix molt màgic i molt guai de fer teatre, jo crec. Sí. La cultura en general, a més, no? Que una de les coses que va dependre, no? Per exemple, en la pandèmia, la necessitat i que bé va vindre, que cadascú a casa poguera tindre accés a la cultura, a un llibre, a una sèrie, a una pel·lícula, a veure teatre també, no? Sí, sense dubte. I això no sense d'oblidar, i més en estos dies en els que, pues, malauradament, va tancar la sala Ultramar, estem pràcticament en estos dies també veient alguna destitució com la de José Luis Pérez Pont, que no té cap sentit comú, no?, de fer-ne, però tot i així, pues, així continua, no? Són jove, companyies joves donant la batalla i seguint. I si et sembla, parlem també d'altres facetes teues, com és la d'escriptora de poesia en concret, perquè ja tens 2 títols publicats, com és Desnudez i Madita, i si vols conta'ns una miqueta sobre estos treballs. Desnudez va ser el meu primer poemari que en realitat, jo ja com que ho lliig i em trobo com molt llunyana a eixa part de la meva vida, perquè he crescut molt i també pense que la meva manera d'escriure ha canviat molt, perquè també he llegit més, vull dir, com que tot ha evolucionat, però com que Desnudez és com un viatge des de la meva preadolescència i adolescència i principi de joventut, les meves experiències, i va néixer com de necessitar com posar-li paraules a un moment molt concret de la meva vida molt personal, i necessitava com volcar el que jo estava sentint amb l'escriptura, que sempre m'ha ajudat molt. I després Maldita ja néixer en un moment de la meva vida en què jo ja me note com més madura, no? Com més assentada, no? Més política també, amb les idees més clares i amb unes perspectives que quan era més joveneta no tenia clar, jo crec que també per l'edat i per les vivències pròpies. I ja com que en Maldita ja també el tema de les relacions i de com em relaciono jo i del que jo visc a nivell, sí, com més sentimental, no? És una cosa de la que jo escric molt, però també com que té una part també més crítica en altres temes com més polítics, o també, sí, més polítics, per dir-ho d'alguna manera. En aquest cas, i tornant un poquet a l'obra de SEO, o en general a la forma vostra de treballar, perquè dirigiu també, se dirigiu a vosaltres mateixa, no? Hi ha una que fa de directora, o en aquest cas les tres, com feu aquest treball de dirigir, escriure les tres alhora? És molt complicat, molt difícil, perquè, clar, i només som tres, però, clar, són tres maneres molt diferents de treballar. En alguns casos sí que som més paregudes treballant, potser com a actrius, però, clar, com a creadores és que és molt ampli la manera de treballar. Aleshores, és com que hi ha que cedir o no cedir, depenent de la situació, i trobar ahí com el punt, però és complicat. L'escriptura no tant, perquè, al final és com més tranquil·la, no? Perquè estàvem les tres sentades i com que ja anem veient que funciona, fem lectures i a veure què funciona més i què no. Però en quant a la direcció és complicat perquè, clar, ralentitza molt el procés, perquè tens que estar eixint
i saps, com fora i dins tot el rato per a veure què està passant, no? Hi ha hagut escenes que les hem muntat i ha sigut com, vale, ara te poses tu fora i estàs veient el treball de les teves companyes, però tens que imaginar-te a tu dins de l'escena per a... I és un poc com... És molt guai perquè s'aprèn un muntó, però és difícil també. Per això, perquè en Eros, en la primera peça de la companyia, va dirigir Carmen i vam estar Sandra i jo com a actrius, i en esta segona peça actuem les tres, i ja com les últimes setmanes d'assaig ja va vindre gent de molta confi per a donar la seva visió, que ha sigut molt xulo, i ja com que va vindre més de seguit Paula Martínez, que és actriu, dramaturga, una tia molt xula, com a fer un poc sí, com a retocar un poc, no, la direcció de l'obra i a donar-nos més detalls, i ha sigut superguai treballar amb ella i ens ha ajudat un muntó per a estar nosaltres ja només dins com a actrius, ja oblidar-nos un poc del que passa fora, sí. I per a qui no hagi vist Deseo, per què no pot perdre aquestes 4 funcions, aprofitar alguna d'elles? Bueno, perquè jo crec que sempre està bé veure les coses des d'un punt crític, àcido, com que jo crec que està bé, no? L'humor per a entendre les coses que no estan bé, crec que és revelador, i crec que per això hi ha que vindre a veure la funció, perquè crec que tant si eres dona com si no, crec que t'apela d'alguna manera, per a que facis autocrítica o per a que et reconegues en algun punt, però pensa que per això és molt important veure la funció, sí. Bueno, des d'ací us animem a que aneu a veure aquesta funció. Si teniu ocasió de veure el tràiler que circula per xarxes, de segur que us deixen ganes d'anar a veure-la. Com bé deies, molt àcid, i des d'ací no res que queda que donar-te l'enhorabona, que animar-vos a seguir fent teatre, que nosaltres encantats de seguir-vos la pista. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Amb la col·laboració de Nova Llibres.